Coneixes el coordinador o coordinadora digital del teu centre? Segur? Potser et creus que és ell. Oi! I que ha de solucionar coses com aquesta. La realitat és que és una mestra com tu, infantil, o primària, o secundària. El que no és segur és un tècnic informàtic. A sobre està sotmès als plans del departament i en unes condicions laborals ideals. Avui parlem amb la Coordinació Digital de Catalunya en lluita. L'última esperança d'aconseguir unes condicions laborals. És semblant a aquestes? Que no a aquestes? Hola, bones. Doncs mira, aquí estem, a l'escola, però intentant lluitar per aquest canvi, no? Nosaltres som una plataforma molt jove, que en portem així 4 o 5 mesos des de que van començar, i van començar perquè ens vam adonar que hi havia un esgotament general al final hi ha un esgotament general entre tot el claustre, no? Els mestres estem tots molt esgotats, però en el nostre cas, com a coordinadors digitals, darrerament ha començat a arribar cada vegada més feina, més coses que ens demanen i arribem a un punt que no donem. No donem ni per les hores que tenim de dedicació normalment a una escola ni per la càrrega, no?, que això suposa d'extra a una persona dins d'un claustre. I llavors doncs, van començar a ajuntar-nos per grups de Telegram, grups de WhatsApp, no? I moltes vegades ens havíem de donar suport entre nosaltres per trobar les solucions i finalment doncs, ja hem fet aquest grup i hem pogut recollir més opinions i fer-ho tot una miqueta més endreçat, perquè al final el que nosaltres volem és doncs, que aquesta feina, doncs, primer que res, tingui un temps per tu poder dedicar-te correctament a la part que tu has de fer. Per una altra banda, que no siguem uns tècnics nosaltres de l'escola, que es contracti una persona, si fos possible de manera pública i no amb una subcontrata privada millor, perquè aquestes tasques es deleguin i nosaltres, com a coordinadors digitals de l'escola, ens encarreguéssim de donar aquesta empenta i aquest acompanyament als altres mestres per poder tenir un suport a l'hora d'aplicar les noves tecnologies. Un suport. M'agradaria moltíssim poder tenir, doncs, si fos un reconeixement del càrrec seria genial, poder augmentar el nostre salari per poder tenir aquesta compensació per la feina, doncs en aquesta part seria genial. Un suport, sovint un suport tècnic. Jo m'incloc dins d'aquesta plataforma, jo també soc coordinador i estic dins la plataforma i sovint ens falta coneixements tècnics que no ens pertoquen però que acabes necessitant al dia a dia. Clar, moltes vegades t'has de formar o has d'intentar aprendre alguna cosa ràpida per intentar treure del problema una aula perquè saps que si no, no podem funcionar. I al final, tu com a mestre, nosaltres i qualsevol altre mestre de l'escola, el que vol és que la seva classe funcioni, no? I al final, abans teníem problemes amb el wifi, que potser ara no tant, però encara els tenim. Sempre hi ha diversos problemes i la part tecnològica, tota empresa té un departament tecnològic específic que s'encarrega d'això i no agafen un empleat qualsevol i diguin, hola, ara fes-ho tu, saps? El paper principal dels coordinadors digitals en escoles, instituts, al final la idea principal és un paper pedagògic, és d'un acompanyament perquè tu puguis guiar, puguis donar suport, puguis ajudar a altres mestres en aquest canvi de mirada cap a un món més digital, no? Però el problema és que al final a la pràctica acostumem a ser un tècnic que ha de resoldre un problema en internet, ha de resoldre un problema amb l'ordinador que falla, a gestionar contrasenyes, gestionar e-mails, fer una tasca administrativa que no ens pertocaria a nosaltres, però que ens ha caigut allà a sobre. I el problema és això, no? El contrast en què hauria de ser la figura nostra i el que acaba sent perquè com que no posen a ningú perquè s'encarregui, al final ens cau. Clar, al final les principals dificultats que tenim és com aquesta càrrega que nosaltres teníem ha anat augmentant mica en mica
i continuarà augmentant, perquè de 3 anys cap ara potser no teníem dispositius per infants, però ara hem començat que està superbé, no?, el haver pogut fer servir la dotació de diners d'Europa per comprar aquests dispositius. Però, clar, no venen amb un suport. Llavors, amb la mateixa quantitat d'hores, amb el mateix valor de la nostra feina que li posen, perquè no ens donen ni més sou, ni més hores, ni més res, ara tenim doncs, més tasca. Hem de coordinar els portàtils que arriben. Ara, quan arribin les pantalles, hem de coordinar nosaltres on es posen, veure que vagin bé, preparar la formació, donar ajuda als companys. Després arribarà també una dotació de robòtica i també haurem de fer el mateix, entendre nosaltres per poder donar aquest suport i al final és que és això, és un augment exponencial de la nostra tasca sense eines per fer-ho o un suport per fer-ho. Això el que ens passa és que, com que ens aturen amb coses, no podem donar aquest acompanyament correcte que haurien de donar els companys, no? El poder seure amb aquesta persona i dir-li, a veure, i tu llavors què vols fer tota la classe? Llavors, mira, doncs potser aquesta aplicació, mira, et mostraré com funciona, perquè que no hi ha hores per fer-ho tot això. O agafar aquestes hores per poder estar a la classe amb aquesta persona i dir-li, doncs mira, no pateixis, aquestes primeres vegades jo ho faré amb tu. I al final, la nostra feina pedagògica com a docents i el suport que podem donar als companys, quan ens tenen fent de tècnics, que és una altra cosa que no és la nostra tasca ni per la que hem estudiat, doncs es ve deteriorada. El principal eix és el reconeixement de la nostra tasca com a coordinadors digitals, no? Potser fa 4 anys o fa X anys era diferent, però ara, mica en mica, pensem que va ganant importància, però que això no està reflectit. Llavors, sabem que hi ha com diversos estaments de càrrecs i pensem que potser hauria d'estar plasmat com una cosa semblant a la funció de l'equip directiu, no? Al final és un càrrec de coordinació, però que comporta molta responsabilitat perquè has de triar una despesa d'equipament, tot i que després tens l'equip directiu que confirma per sobre teu, però pensem que haurien de tenir això, no? Haurien de tenir un reconeixement del càrrec, un augment del sou corresponent, perquè al final sabem que moltes vegades aquest reconeixement ve amb el sou, no? I també un augment en la dedicació d'hores, perquè al final ho deixen tot sempre a les escoles, no? I diuen, bueno, tens 20 hores o tens 30 hores per repartir entre tots els coordinadors i demés, però clar, hi ha un volum de feina que cada vegada és més que no es pot fer amb les mateixes hores. Jo penso que l'augment seria un començament. També depèn, potser, no? Dins del que hem parlat dins del grup de coordinadors, tenim l'opció de potser un augment del càrrec o també una reducció de tasques o un equilibri amb les dues coses, no? Al final, com tota millora que es faci en l'ecosistema que és cada escola, no? Això repercutirà en tothom, no? El mateix que ara han posat una persona o mitja persona segons l'escola per donar aquesta hora extra de treball personal, doncs el fet de treure aquestes tasques o de fer-ho millor, no? En l'organització amb el tema dels coordinadors doncs permetrà una millor atenció pels infants, una millor col·laboració amb la resta de companys. Jo penso que al final és on de veritat influeix, no? En poder col·laborar amb la resta i no estar saturats com estan i com la quantitat de gent que vam veure amb l'enquesta que vam fer de salut laboral, de la quantitat de gent que havia agafat baixes de l'estrès perquè no podia més. Doncs el primer que hem fet és organitzar-nos, no? I ens hem fet un grup de Telegram on estem molts coordinadors i coordinadores digitals de les escoles per poder recollir totes les opinions i fer pinya, no? Per lluitar per les nostres reivindicacions. Llavors hem fet grups de xarxes socials per poder fer difusió d'aquestes coses i com que ara estem més organitzats ens podem plantejar doncs, diverses accions. Ara estem fent reunions amb sindicats, reunions amb el departament i ara l'última cosa que hem fet és hem fet una enquesta per veure quines accions directes estaria la gent disposada a fer per reivindicar. Pues llavors, ara estem mirant d'organitzar aquestes parts perquè al final no podem en tal com estem. I jo penso que si ens saturem és perquè som al final un embut, no? En què tot ha de passar per una banda i això s'ha d'arreglar perquè no sigui així.
Doncs, al final, el que busquem és que la implementació d'aquesta transformació digital, com a mínim, no es porti la salut de molts docents pel mig, però sobretot el que es pugui fer escoltant a la gent que treballa als centres, a les escoles i als instituts de veritat, que saben com de veritat va el tema, que saben quina repercussió tindrà el que portis 25 dispositius, el que només es puguin fer servir un a un, totes aquestes petites coses que moltes vegades qui organitza així d'una manera més global no pot entendre o perquè no les veu, perquè no les viu, doncs la idea és que amb el nostre impacte, si aconseguim les reivindicacions, puguem ajudar a tothom a dur a terme aquesta implantació digital d'una millor manera. Ara mateix, més o menys, escoltar ens està escoltant, perquè ens hem pogut reunir amb diversos grups polítics i entre aquests els que estan ara governant. Però amb la intenció de fer alguna cosa, això potser ja és més complicat. I sembla que si no veu una acció directa, potser al final no faran res, no? Perquè és el que passa. I bueno, al final sabem que hi ha vegades en què una escola s'atura o que tots els mesos ens aturem i de vegades potser no passa gaire cosa, però no sé, hem de provar i sobretot hem de fer pinya, de recollir totes aquestes propostes que tenim de com fer arribar a les nostres reivindicacions o com fer l'aturada, que de vegades no sempre sigui una pèrdua de sou, sinó que siguin altres maneres, no? Hem d'innovar també en aquest aspecte i en això estem, ara, en fer que s'escoltin.